I ampliem la mirada al territori perquè la festa de l'elecció de la pubilla i l'hereu de Mont-roig del Camp manté el seu calendari previst i se celebrarà el pròxim 15 de maig. No obstant això, i davant l'actual crisi sanitària provocada pel coronavirus, aquest 2020 es farà per primera vegada de la història del municipi de manera telemàtica. Així ho ha decidit l'Ajuntament de Mont-roig del Camp amb la voluntat de mantenir vives les tradicions d'aquesta localitat. Aquest dilluns ja s'ha obert el període d'inscripció al concurs a través de la seu electrònica del consistori, que es mantindrà oberta fins al 4 de maig. Un cop feta la inscripció, els candidats hauran de gravar un vídeo i presentar-se. A partir de l'11 de maig es publicarà el conjunt de vídeos i de llavors, fins al 14 de maig, la ciutadania podrà començar a votar la millor candidatura pubilla i el millor candidat hereu 2020 de Mont-roig del Camp.